Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i anem ja amb l'espai de València Clara i Transparent que arriba cada dimecres amb les companyes d'ACICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Hola, bon dia a totes i tots. Un dia de nou, un dimecres, avui un dia que quasi tindríem que potser deixar en silenci la ràdio perquè és el Dia Internacional contra els problemes del soroll. És un dia de conscienciació i avui fem el programa Sara García Cabrera. Hola, Sara. Hola, bon dia. Sergi Aires, que està fora del programa però ha preparat l'agenda. Manolo Tocha i Joan Cessé, al control. Hola. Bon dia. I Francesc Fenollosa i Ten, de Asicom i Tirant de Veu, que fa la píndola del valencià, que ara vos contarem, i jo mateix, José Ignacio Pastor. Bon dia. Això és València Clara i Transparent, un programa d'Asicom i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat, com les que avui tenim en el programa. Ara el sumari, Sara, contamos, què tenim de sumari? Avui en el sumari, com has dit, el xerrem el dediquem íntegrament a parlar del Dia Internacional de la Conscienciació contra el Soroll i contem amb tres persones que són referents en el tema. Tenim a Giuseppe Greci, regidor delegat de Qualitat Acústica i de l'Aire, que ell el tindrem al telèfon. No sé si està ja per ahir, ara el cridem. Giuseppe, bon dia. Bon dia. Sí, que està per ací. També tenim ací als estudis de Ràdio Clara a Maria José Broseta, presidenta de la Federació d'Associacions Veïnals de València. Hola, buenos días. I a Txelo Frígols, presidenta de l'Associació Veïnal Ciutat Jardí de València. Hola, Txelo. Hola, bon dia. Així que, sense més, anem a començar, però saber que també tenim després la píndola pel València i l'agenda d'Asicom. València, clara i transparent. Bé, avui és el Dia Internacional de Sensibilització contra el Soroll. Es celebra l'últim dimecres del mes d'abril de cada any per tal de conscienciar sobre les necessitats de promoure la preservació de l'ambient acústic a nivell internacional, la bona salut auditiva de les persones i sensibilitzar sobre les molèsties i efectes perjudicials que genera el soroll en la salut. N'hi ha un lema per el que seria la persones que treballen en la salut que diu el soroll mata. I parlarem d'aquesta qüestió. És una qüestió que constitueix el segon factor d'estrès ambiental, el soroll, més perjudicial, i tot que sovint es descuida en els debats i agendes de salut pública, l'exposició excessiva al soroll constitueix un greu risc per a la salut i uns costos socials molt elevats, tal com indica l'OMS. Tenim primer a Giuseppe Greci, que moltes gràcies, Josep. Sabeu que és el delegat de qualitat de l'aire, acústica, de l'Ajuntament de València. No ha hagut massa temps i volem agrair-li que encara que no pot estar en l'estudi perquè després té un altre compromís i ha d'estar present en un consell, justament un consell social, però tenim així a la vostra disposició. Sabeu que teniu la possibilitat de fer preguntes per el WhatsApp i també per el telèfon fixe. I per començar, moltes gràcies, Giuseppe. Que d'alguna forma, quines són les principals accions de l'equip de govern municipal respecte al soroll en la ciutat? Una ciutat que se diu molt sorollosa, ciutat mediterrània, per tant, característica. Sí, bueno, bon dia i gràcies per la invitació. I perdoneu que dins de poquet us hauré de deixar, perquè, bueno, vam fer el contacte sí, en poca antelació i tinc pues, el Consell d'Administració de la Universitat Popular a les 11:30. Nosaltres ha estat prioritari les accions que hem anat fent en aquests anys, en aquests 4 anys, des de la posada en marxa, que justament en aquests dies començarà a entrar en vigor de la nova ordenança, on arrepleguem un poc totes les peticions que hi havia de fer pues, una ciutat molt, molt més calmada, molt més tranquil·la, no? Que s'ajunten a les mesures que hem fet de pacificació del trànsit, que això també té un impacte important, encara que el gruix, perquè negar-ho, dels impactes del soroll en la qualitat de vida, en el descans, en viure de la millor manera en les vivendes de la gent, és pues, l'oci i fonamentalment l'oci nocturn. Ja no parlem, òbviament, pues, de la quantitat de festes que tenim tradicionals en el qual pues, la pólvora té un paper important, però al mateix temps pues, provoca molèsties molt gran com
a vegades patim quasi tots o tots en els barris, no? I aleshores, juntament en el corpus legal de posar en marxa d'una nova ordenança on arrepleguem també moltes de les peticions que ens han vingut de l'associació i de la societat civil, el que hem fet també és reforçar el paper de la replegada de dades, no? Perquè hem posat molts medidors en els punts calents de la ciutat, on hi ha molt d'oci i d'hostaleria, per tindre també un poc el quadre complet de les dades, dels impactes dels decibelis en l'ambient, en l'espai públic, no? I com això se reflexa en els hogars de les persones, no? I a part d'això, pues, hem fet moltes campanyes de conscienciació i també pues, volem avançar per fer compatible sempre que se puga, perquè la veritat és que som una ciutat mediterrània, com estaves dient tu, José Ignacio, però pues això té un impacte, no? Perquè fem vida al carrer, hi ha moltes terrasses, però això té un impacte negatiu sobre la qualitat de vida de les persones i hem avançat a reduir aquests nivells de soroll. I, per exemple, les zones... Sí? Hola, Gretchi, jo volia preguntar-te què és això del mapa de riscos del soroll. Sí, bueno, és el mapa del soroll que per llei és obligatori fer cada 5 anys. I és, diguem, la replegada de totes les dades que tenim sobre el decibelis de la ciutat i veure quina és la situació. He de dir que de l'últim que se va fer fa 5 anys, en el 2018, el que tenim ara, l'últim que hem fet, hem notat una millora en el nivell sonors i això reflexa un poc quin és l'impacte del soroll que té en l'espai públic, que ve de fonamentalment de tots 3 factors, però el fonamental és, com dèiem, és l'oci, i el trànsit motoritzat, que també té un impacte important. I reduint el trànsit, com ha passat en alguns barris, perquè hem fet polítiques de calmat del trànsit, pues, també hem rebaixat el soroll, no? I hem de posar pues, tot el que fem per reduir els impactes de l'oci i de l'hostaleria, que sabem que és important. I no se pot negar, perquè a més hem de cuidar la vida de la gent, del descans, i sempre que se pugui s'ha de ser compatible, si no s'han de fer totes les mesures que siguin necessàries. Giuseppe, en la pàgina web de l'Ajuntament hem trobat el mapa del soroll del 2012 i el 2017. Parles d'un home més actual? Sí, s'hauria d'estar publicat perquè s'ha fet recentment i no sé si s'ha fet l'últim pas per l'aprovació definitiva, però s'ha fet un recent que se publicarà. No sé, no, de fet, crec que s'ha de fer una aprovació definitiva en una junta de govern perquè després se publiqui. Jo tinc les dades que l'hem analitzat i ara estem fent un poc la replegada de dades per barris, no? I després se publicarà, bueno, s'ha d'aprovar a la junta de govern, però crec que donarem compte d'ell fa unes setmanes, no? Farem alguna nota de premsa de com estava la situació, però serà completament accessible i a més seran totes les dades. Sí, dir-vos que el que esteu escoltant, que després a la pàgina web de Sicom teniu tant la gravació editada en audiovisual, en este cas sentireu a Giuseppe, no el podreu veure, però sí que a les altres convidats, i també pues, posem els enllaços, en concret el mapa del soroll de l'Ajuntament i de més. En esta situació també no hem trobat la nova ordenança publicada, només apareix en les ordenances de l'Ajuntament la del 2008. De fet, mira, crec que en notícia d'ahir que me donaren els tècnics, després de l'aprovació en el ple, s'ha de publicar en el BOP, Boletí Oficial de la Província. De fet, crec que s'ha publicat ahir. Després hi ha 15 dies hàbils per a que entri en vigor. Nosaltres l'aprovarem en el mes d'abril i la publicació en el BOP, bueno, en el mes de març, ara estem en abril, després de l'aprovació en el ple, que és l'aprovació definitiva del mes de març, ara s'ha publicat en el BOP. De fet, me deien que ahir justament s'havia publicat en el BOP i pues, després de 15 dies de publicació pues, ja entra definitivament en vigor. Per això no està publicat, perquè fins que no entra definitivament en vigor no és duplicat compliment, no és una llei i tal, aleshores no s'ha publicat en la pàgina web. Sí que és recomanable, ho dic per a tu com a regidor, per a tot, és algo que el programa és València Clara i Transparent, que tot el desenvolupament normatiu estiguera en tots els passos, és a dir, l'aprovació del document del ple, encara que no siga públic, encara que no siga d'obligat compliment, perquè podria haver il·lustrat també tots els passos que s'han fet, inclús les al·legacions o aportacions del moviment associatiu. Ho traslladaré perquè no, la veritat és que no
no depèn de la meva àrea. Ja ho sé, ja que és de... Però jo a mi me pareix totalment raonable i totalment necessari que se vegin un poc tots els passos que s'han donat, totes les al·legacions, el gran debat que ha hagut, també a nivell polític i a nivell social, per a que se veja tots els tràmits que s'han fet, també me pareix perfecte. Precisament, tenim més preguntes per a tu nosaltres, però com tenim així a Txelo i tenim a Maria José, suposo que volem preguntar-te coses, inclús algunes, Txelo, la seva associació ha tingut que veure amb el tema de les sentències que ha hagut sobre el tema del soroll, de la seva, del barri de l'Amistat, i Maria José, que a més, una sorpresa, no només és la presidenta de la Federació de València, sinó que a més és vocal de la coordinadora estatal d'associacions veïnals i a més en la seva vocalia porta el tema del soroll, con lo qual està molt activa. Així que teniu a Giuseppe per preguntar-li també. La vull felicitar oficialment, però m'ho van comentar fa uns dies perquè s'han implicat també a nivell estatal, perquè va haver, crec, una assemblea fa poc, no? Una cosa així. Pregunteu, sí, si vol. Sí. Bueno, pues Giuseppe, tú ya sabes un poco lo que nosotros creíamos que debía de incluir la propia ordenanza y que creo que no en algunos pasos lo que hace es que el texto no facilita la tramitación de las zonas. Entonces nosotros creemos que era una necesidad en el que se abordase los temas de la zona FAS, porque realmente Valencia es una ciudad que cada vez va teniendo más zonas FAS y creo que visto de primera línea pues no es muy bueno. Y luego aparte también que ese derecho al descanso que tienen tenemos todas las personas, pues tampoco aborda realmente lo que es el tema de las terrazas. Mi pregunta sería, ¿cómo vais a sustituir esa, en vez de poner más trabas para las zonas ZAS, y qué va a pasar con las zonas de mesas, sillas, terrazas, que realmente, aunque se diga lo que se diga, van creciendo, se van abriendo más locales, con más terrazas, con más mesas y sillas en la calle, y pues eso creo que no nos beneficia absolutamente a ninguna ciudadana, a ningún ciudadano o ciudadana de, vamos, en este caso de Valencia, pero sí que te puedo decir que a nivel del Estado también es uno de los grandes problemas que en este momento estamos sufriendo, ¿no? Sí, bueno, yo, si se me permiteix, voy també a precisar una cosa, ¿no? En la nova ordenança, i això ha estat part també del treball que hem fet col·lectivament, de les reunions en la federació, en Maria José, hem tingut diverses reunions per abordar, fins i tot abans de que s'obrir el termini per presentar les al·legacions, i ens vam reunir per a que ells ens donaren compte de les mateixes, prenguérem nota i poguérem treballar-les en més detall i també en més temps a disposició, no? En la nova ordenança, justament, el que se diu és que s'impedeix obrir més locals i posar més terrasses que siguin local de restauració a una distància menor de 35 metres. Això és la nova ordenança. I si són de discoteques i tal, en una distància menor de 60 metres entre uns i altres no se poden obrir. I això ja és un avançament respecte a el que hi havia fins ara, que demostra el compromís que tenim de reduir els impactes d'aquelles activitats que generen aquests problemes. I també s'ha de dir que en aquests anys, i ahir està l'hemeroteca de les queixes que ha traslladat moltes vegades la Federació d'Hostaleria d'Hostalers en tots els barris, que s'ha fet un gran treball de reducció de terrasses per a que, diguem, no hi hagi aquesta concentració de cadires, de taules, que pot provocar, òbviament, quan la gent està al carrer, aquest soroll, que és un soroll ambiental que se multiplica depenent també si els carrers són estrets, de les condicions que hi ha i tot això. Això s'ha fet una reducció important en tots els barris. I la companya Lucía Beamud
De fet, està treballant en fer tot un pla d'adaptació, de reducció de les terrasses en barris on hi ha un gran impacte del soroll. Hola, bon dia, senyor Greci. Sí, què tal? Mira, en lo de les terrasses, volia remarcar que en estos moments, en Ciutat Jardí, tenim 90 locals, una discoteca tota la nit i 2.000 persones sentades en les terrasses, totes les nits. Evidentment, això no redueix el soroll, al revés. És una barbaritat de soroll, que al ser l'impacte nocturn que impedeix el descans de les persones, l'impacte és supernegatiu en la salut. Totalment. Per lo tant, el que vull dir, aclarir això, és que en el nostre barri no hi ha hagut ninguna reducció de terrasses. No, s'està fent un pla, crec que la regidora... El problema és que això té un tràmit... No, no escolta. Una... M'escolta? No, no, ara. És que... Se'n retallava un poc, Josep, ara, si ara, pots manejar-te. Ah, sí, a veure. Sí, ara sí. Ara s'escolta? Sí. No, de fet, jo, me consta que hi ha hagut una reunió de la regidora Lucía Beamut per presentar-vos el pla de reducció de terrasses, però té unes tramitacions llargues perquè, òbviament, el que té titular d'un local i té una terrassa que se l'ha concedit, se l'ha de donar el termini per poder al·legar, per poder fer tots els tràmits, però ja està prevista ahí també la reducció de terrasses, tal com se va prometre, i s'està tramitant. El problema que no s'ha plasmat encara perquè, clar, això, com diguem, hi ha una llei que empara tots els tràmits que s'han de fer i s'han d'anar complint. Però, al igual que s'ha fet en altres barris, també s'està fent ahí. I una altra de les coses importants és que des del meu departament portem ja un any, tal com se va també parlar quan farem algunes reunions per comentar el tema, que nosaltres estem arreplegant dades del soroll i cada setmana s'envien a la policia local. El soroll que capten els medidors per hora i per cada moment del dia per a que tinguin clar quina és la situació i per a que, diguem, des de servei de policia i altres serveis puguen actuar si hi ha concentracions més enllà de les terrasses, a més, que sabem que és un dels impactes que se pateix. Perquè quan tanquen els locals se queda ahí la concentració i el que s'ha de fer és un treball per, d'alguna manera, se vagin dissolvent les concentracions aquestes. Sí, però no sols l'impacte són les terrasses, l'impacte és el local d'oci que està en un al costat d'un altre i que això, sí. Això produeix molt de malestar per les nits. Entonces, així tenim el problema, nosaltres... Bueno, també s'ha guanyat una sentència al nostre favor en què solucionaria rapidíssimament en 3 mesos si se fera la zona ZAS tots aquests problemes. I la meva nosaltres pregunta ja dit, és... Ja hem dit que no anem a recurrir la sentència. No van a recurrir-la. No, ja se va anunciar públicament per part de l'alcalde i esperem que siga fent per després posar en marxa les mesures que estan arreplegades en la llei, en les ordenances, en la nova ordenança nostra i a més en aquesta sentència. Ho hem dit clarament, públicament, sí. Perquè pues, ha d'avançar en el desig i el dret que teniu al descans tots vosaltres en el vostre barri, al igual que ho volem disfrutar en tots els barris de la ciutat. Home, clar, sí, està clar això, perquè mentrestant estem allargant una tortura, perquè a més de l'impacte negatiu que té per a la salut, el fet de que tu te'n vas a dormir i te desperten 3 vegades per xillits i malestar en el carrer, que no són coses agradables. Això és una tortura per a les persones d'este barri. Sí, sí. Per exemple, el Servei de Protecció Ciutadana coneix aquesta situació perquè totes les setmanes li enviem les dades. Sí, sí, estic d'acord. Perdón, estic d'acord, però com jo sóc una de les afectades que viu en el barri, li vaig a dir per experiència pròpia que mentre crides a la policia perquè estan cridant al carrer, la policia té molta feina que fer perquè estem en contacte amb la policia i quan t'apleguen ja no està la gent al carrer. Però ja t'han despertat i ja no has pogut descansar. Això és el que està passant habitualment. No, el fet de tindre les dades de setmana a rere setmana, que són coses que se repeteixen tots els caps de setmana, sobretot, la policia preventivament, en un departament que no portem nosaltres, òbviament, com sabeu, la Protecció Ciutadana i la que preventivament pot preveure aquests serveis, sense necessitats de cridar, com s'ha fet, per exemple, nosaltres preventivament, en la nova ordenança, i hem dit que la situació que hi havia fins ara, que hi havia molts locals, un darrere de l'altre, no se pot repetir en el futur, òbviament. La situació que ja existeix no la podem canviar, però estem treballant perquè el futur se canvie aquesta situació per evitar que
s'obrin més discoteques i més locals a una distància que siga molt curta. I la nova ordenança ho diu, menys de 35 metres no se poden obrir restaurants i locals i menys de 60 no se poden obrir noves discoteques. I és un compromís que assumirem i que hem treballat i hem plasmat en l'ordenança. I sabeu que hem rebut moltes al·legacions i moltes queixes de la Federació d'Hostaleria i tal, que fins i tot volien que això no se fera. I nosaltres ho hem fet perquè hi ha una prioritat fonamental. Qualitat ambiental, descans i dret a viure de la millor manera en les pròpies vivendes i en els barris que esteu demanant tots ells, i nosaltres hem estat treballant amb vosaltres. Giuseppe, tenim una pregunta que ens entra de... Me n'he deixat. Hem començat un poc tard i... Sí. Te la faig que és ràpida, Giuseppe. Diu, senyor Gretzi, reducció de terrasses en el barri del Carmen, diu, vivo allí hace muchos años y no es así. Es diu, l'oient, diu, por favor, recorte de horarios de cierre entre semana. És el que es diuen per Telegram. Per lo menos, com a mínim, traslladar teu, i si vols dir alguna cosa, tens l'oportunitat. Bueno, està la hemeroteca, que en la plaça del Negret, la plaça de la Mare de Déu, en altres entorns s'ha reduït les terrasses. Això no és cert. Òbviament, els horaris es determina a les sas de Ciutat Vella, del Carmen, i ahir, pues, si no es tanquen els locals, o si encara estan oberts, òbviament, és una competència de protecció ciutadana de la policia local fer complir les llicències que tenen d'obertura i l'ocupació de l'espai públic, perquè és una de les, diguem, competències, entre altres, de complir les ordenances que té la policia local. La llei està feta, les ordenances estan fetes, són clares i s'han de fer respectar. Giuseppe, moltíssimes gràcies per aquest assalt que t'hem fet. està clar que la teua agenda és complexa i que estàs dia a dia i que nosaltres t'hem avisat un poc de temps. Coincidit en això i bueno, m'hauria agradat estar més, fins i tot estar físicament allà amb vosaltres. Moltes gràcies i si vols enviar-nos alguna informació més que documentem, encantats. Molt bé. En quan tinga, vos enviarem, com feu el programa i parleu d'aquestes coses, en quan tinga pues, els enllaços de les publicacions, de les ordenances, dels mapes de soroll i tot, pues, òbviament, pues, ho podem passar i que ho tinga tot a disposició tota la ciutadania. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga, adeu. Adeu. Salut. Ens quedem amb Maria José i Txelo reflexionant sobre tot el que hem parlat en Grecia i també que ens conten pues, específicament quines són les lluites que porteu, no? El que fa la Federació d'Associacions Veïnals i també les problemàtiques de com afecta el soroll aquell barri, no? En la plaça Hondures, que crec que tots tenim la imatge de com es lia cada nit, entre setmana i cap de setmana, sobretot del Cedre. Yo lo que tengo que decir que no es solamente... este tema se está expandiendo por el resto de la ciudad a pasos agigantados y por supuestísimo que los primeros y las primeras que estamos defendiendo que la legalidad se cumpla somos nosotras, pero lo que no se puede hacer es dilatar en el tiempo tanto determinadas situaciones para que haya más mesas y sillas, más todo tipo de ruido que hay en la calle, que lo que realmente afecta ya no solamente afecta a los que más próximo lo tienen, sino que tienen problemas auténticos de enfermedades que realmente luego recomponer esa situación dura mucho. En este momento tenemos que decir que la situación en la ciudad de Valencia, y hablo de toda la ciudad de Valencia, es, es de jueves a domingo. O sea, hemos pasado ya del viernes, estamos en el jueves. Y luego, aparte, pues tenemos una ciudad con muy buena climatología y entonces, pues cada vez se va reduciendo ese derecho al descanso. ¿Qué pasa si en esta ordenanza, lógicamente, hay las terrazas no se podrán instalar las nuevas a más de 35 metros? ¿Pero qué pasa con las que están pegadas mesas y sillas, incluido mobiliario urbano? Que es curioso, entre un banco de un barrio X, pues hay
a derecha y a izquierda mesas y sillas. Es decir, a la propia ciudadanía se les impide utilizar estos bancos, el mobiliario urbano. Entonces, creo que si hay que cuestión, no todo lo tiene que hacer exclusivamente la policía. Tiene que haber un control y una coordinación entre todas las concejalías implicadas. Porque, como dice el señor Grechi, efectivamente se han descongestionado en temas de, no de mesas y sillas, sino de vehículos que van por las distintas calles de la ciudad. Y pues eso habría que cronometrarlo tal y como es, porque cuando tú tienes la Gran Vía mismo, cuando la Gran Vía está, antes estaba Colón, y estaba Colón, y estaba Ruzaf, estaba la Gran Vía, y ahora resulta que no tienes Colón colapsada, que también la tienes con el único carril para vehículos y motos de demás, cosa que voy a decir que el peatón no debe de tener derecho a nada, porque si tú lo ponemos, se nos llena la boca de decir que el peatón es el primero, el primero, pero debe ser por la cola, porque no tiene derecho ni para ir por las aceras, ni tiene que atravesar una carrera de obstáculos increíbles. Pero aparte, lo que he dicho antes, si tú el tráfico de Colón se pasa a Gran Vía, y de Gran Vía, cuando no tiene, se va más al extrarradio, pero sigue contaminando lo mismo o un poco menos. Eso tiene que haber, pues lógicamente, la concejalía que le toque tendrá que poner, y es la del señor Grechi en este caso, unos autobuses de mayor frecuencia, de mayor relación, unos que puedas bajar en una parada y coger el siguiente para ir a otro centro de la ciudad. Y si no lo hacemos así, no hacemos nada, son parches. Claro. Sí, no penseu que el tema del soroll ha estat un poquet oblidat, com que som una ciutat sorollosa, a més som famosos per els petardos, per altres qüestions, ara n'hi ha moviments animalistes que per els petardos o els xiquets, etc. Però no penseu que és un tema molt global, ho dic perquè estem centrant-se ara en un element, que claro, Txelo tenen el problema en l'amistat del Botellón o les Terrasses, o... però també tenim un problema històric en els avions, per exemple. Tot el sud i oest de la ciutat patís un que teòricament il·legal, que els avions aterren, i un soroll que a partir d'ara inclús hem fet algun estudi que en Mesura, per exemple, que és i València per l'aire, que a partir d'ara les escoles no poden tenir les finestres obertes, perquè si no cada 5 minuts tenen que parar la classe en tota aquesta zona, la qual cosa pues, s'ha plantejat a ENA, s'ha plantejat a reunions de la federació, ara mos contareu alguna cosa, però hi ha un problema del trànsit, hi ha un problema del botelló, aleshores, vos plantegem què tipus, per exemple, jo conec de fa molts anys, Barcelona va tindre, no sé si l'èxit del seguiment que tindria, el pacte per la nit, no? O sigui, el pacte per la nit era un tema de dir, bueno, anem a estudiar tots els problemes que té la nit, perquè té el botelló, però té els accidents, té l'alcoholisme, té les drogues, sí. Té no sé què, i van implicar a tota la societat. Me recordo que això, inclús els joves de la ciutat, van canviar els horaris del metro, perquè el metro era industrial, i a les 11 de la nit acabava i van canviar-lo, o el tema d'acords amb els taxis per a que intentar abaratar el preu del taxi o que compartir taxi per a que la gent no conduïra, per exemple. No només era un problema de soroll. Òbviament, el que ens diu el regidor és que n'hi ha interessos contraposats, clar, i a més l'hostaleria ha fet menció que si la pandèmia ara mos aneu a castigar, les terrasses, etc. Però clar, a la vegada n'hi ha una legislació que inclús, com està, ara voldria que Txelo mos contara, aquesta demanda que heu fet, que teniu diverses, con un equip d'advocats que a més ja antic, el Zucker, ja van guanyar moltes de les qüestions. Sí. Dir, entrem un poquet en aquesta qüestió de com veig el global, i jo acabaria dient que
a Giuseppe no lo podíem tindre i tinc que agrair-li perquè vam assaltar-lo fa 3 dies. El tema de l'educació, és a dir, perquè els centres educatius hem fet proves també, des del moviment associatiu organitzat, con dades obertes i tal, de consonòmetres del Politécnic, i el soroll que n'hi ha en un menjador escolar, per exemple, és una cosa que necessitem, o en un qualsevol bar. Nosaltres estàs en un bar i mira que són cridaners, sí, no? Sí, els valencians, sí. I valencianes, sí, no? Sí. Entonces, bueno, ahí vos dice això, sí. A veure com... Però on et vulguis, Txelo? Bueno, jo tinc que parlar primer del tema que patim en el nostre barri, que és el tema del soroll per la nit. A més de que tenim el soroll de la ciutat habitual, el problema greu, que considero que és supergreu, és que a partir de les 9 de la nit, o 8 i mitja, depèn del temps, es comença el nostre barri a augmentar el decibel, 6 decibels, de tal manera... que és una barbaritat a les 11 de la nit, a les 12, a la 1, a les 2 de la matinada. Impossible el descans, impossible el descans profund i el poder dormir tota una nit d'una forma profunda. Això és un impacte tan negatiu per a la salut si considerem que és així, que el descans i el dormir és un dels pilars fonamentals de la salut. Quan dic pilar fonamental és comparable al menjar. Què diríem nosaltres si a un barri li llevarem el menjar tot el dia i si iríem al carrer el primer dia a protestar? Pues així estem vivint anys i anys aquest problema. Els senyors polítics dels diferents ajuntaments, de les diferents administracions, ja no parlo de l'actual, sinó de la d'abans també, sabien perfectament el que estava passant. Sabien perfectament el problema i no han fet res per a solucionar-lo. Quan dic res és res, perquè el dir que sí, que van a reduir les terrasses no és una solució, perquè en Hondures han reduït les terrasses i no ha baixat el soroll. No és problema de terrasses només, és problema de local. Si nosaltres tenim un parc d'oci en la ciutat on vivim, que és Hondures i Cedre, és un parc d'oci nocturn, és impossible el descans. I això ho han potenciat les dues administracions, la d'abans i la d'actual. Per tant, se tenen que fer els deures, pense que com a polítics tenen que fer els deures i tenen que meditar quina és la política que volen fer en aquesta ciutat. Perquè si segueixen així, els residents de València ens tindrem que emigrar de València. I jo ja ho he dit personalment a aquests senyors que han tingut oportunitat. Què volen? Ser votats per residents que viuen a València o per turistes, per estudiants? Volen que es voten els turistes i els estudiants? O volen que els residents votem allí al govern valencià? Pues tenen que meditar què és el que estan fent a la ciutat de València, perquè no se pot viure, ninguna persona pot viure en aquestes condicions inhumanes, perquè és com si ens llevaren el menjar. Quan no se dorm per la nit, el cos no se pot recuperar i totes les malalties que té aquesta persona se duplicarà i apareixeran noves. O sigui que això és molt greu el que està passant. I afortunadament m'alegra que el senyor Greci hagi confirmat que no van a recurrir. M'alegra que vaig a confirmar això. I quan llevaren les restriccions per Covid, jo recorde que va ser un boom encara més si cap a IPP, bueno, per el Cedri, per Hondures. Bueno, havien, una cosa van calcular flipant. 4.000 i 5.000 persones al voltant dels carrers. Més que en falles. Això durant mesos. L'impacte que va tindre d'estar en un silenci absolut els 3 mesos de la pandèmia, al dia següent de passar d'un silenci absolut a la locura. Perquè aquest impacte no sols està en residents, sinó la gent que està al carrer, a mi me donava molta llàstima. Veure a aquests joves alcoholitzats, en més, en drogues damunt, perquè sóc infermera i sé de lo que parle, jo vaig veure crisis psicòtiques en plena matinada i plena nit per l'abús de drogues i d'alcohol en la gent jove al carrer. Això és greu, perquè aquestes persones que són tan joves i que porten aquestes dosis de tòxics en el cos, quan apleguen els 40 anys se tindran el fetge destrossat. I això també és un problema social. Tindre els joves
en el fetge d'estos anys és 40 anys. Què implica això? A quina societat anem? A quina societat podem, volem portar els joves? Aquestes preguntes jo me les faig. És un problema molt, molt ampli. És un problema molt ampli que hi ha que abordar a molts nivells. Però el primer que hi ha que abordar és que s'acabe els 90 locals que hi ha al voltant del nostre barri. Perquè mentre això no disminuïsga, no anem a tindre tranquil·litat per la nit. I això vol dir que si s'aplica la sentència, que és una sentència meravellosa, s'aconseguirà. Per tant, sí que espere que este ajuntament o el que vaig a entrar, perquè no sé a qui li va tocar, pues siga, agafe cura en aplicar la sentència i que tinguem el dret fonamental al descans i al dormir. Jo és que... Bueno, José, què plantejament feu a nivell de tot l'Estat? Perquè esto, com tu com a responsable també o en esa nova responsabilitat que tens... Pues realmente que está sobrepasando los límites realmente establecidos. O sea, no puede ser que todas las ciudades en este momento tengan los mismos problemas. Tengamos problemas de sobre todo del derecho al descanso, que es un derecho fundamental. O sea, no olvidemos que no estamos hablando de nada que no tengamos derecho. Es un derecho. Y yo lo único que discrepo con la compañera es que efectivamente hay distintas zonas en el Estado que son de personas más jóvenes, otras menos jóvenes. Quiero decir que en la ciudad de Valencia no hace falta irse al Cedro, a Honduras o a Ruzafa. O la Roqueta. O la Roqueta. Sino que depende, hay personas mayores, menores y de todo lo que queramos. O sea, las edades se han ya no existe que solamente esto lo hacen los jóvenes, que por cierto, también hay que decir, ¿qué les hacemos a los jóvenes para que ellos nos digan qué tipo de ocio quieren? Porque eso es así muy... Es que los jóvenes solamente quieren beber y estar chillando. Pues no, yo creo que habrá que preguntárselo a ellos también qué tipo de ocio quieren. Y en todas las ciudades, yo creo que, pero y en la nuestra es un ejemplo, pues todas las políticas que se han llevado hasta el día de hoy, es que este problema... que mira que estábamos vecinas y vecinos y por parte de la Federación de Valencia le estábamos diciendo que era un problema que estaba ya ahí, pues han mirado al otro lado y han dicho, mientras no haga hincapié en determinadas cosas, esto no me va a pasar. Ahora lo tenemos triplicado o cuadruplicado en todos los barrios de la ciudad. Creo que hay que tomar hechos concretos para todo esto, pues desmenuzarlo, ver en lo que hemos fallado y ponernos a trabajar, porque mirando a otro sitio no vamos a sacar nada y poniendo parches, como he dicho antes, tampoco. Y entonces yo creo que eso es así. En Valencia se pone de moda un barrio, pues destrozan el barrio. Y entonces yo te lo digo porque hemos ido con las compañeras y compañeros de distintas asociaciones a partir de determinada hora. Es que aparte no se cumplen ni los horarios, porque la Generalitat tiene una ley de espectáculos en las cuales se dice hasta tal hora puede haber abierta un bar, porque ahora lo que pasa es que el bar hace de pub, el pub hace de discoteca, pero ninguno cumple lo que tiene que cumplir, ¿no? Entonces, pues la hostelería tendrá, yo creo que no hay tanta gente como para cubrir esa cantidad de locales que se abren y se cierran en Valencia, ¿eh? Porque no en todos los barrios hoy abren dos
por mucho que diga el señor Greci que se cierran, pues no, se cierran, pero se abren otros dos, porque las licencias yo las traspaso de unos a otros, y entonces esto no. Es decir, tú cierras un bar, pues legalmente, si ya tu actividad ha cesado, pues te tienen que, la licencia te la tendrán que cortar y decir hasta aquí. No sé cómo estará asunto legal de eso, pero la ley está para cambiar. Efectivamente, también. No, y la ley está si hay que ir con toda esta serie de problemas y de situaciones que existen en todo el Estado, habrá que obligar a los políticos de turno que cambien esa ley, claro, porque no es beneficiosa para nadie. Y como decía la compañera, que yo me tenga que marchar de mi barrio porque si no realmente voy a tener una enfermedad grave, pues creo que no es posible. Eso, una es, muy serio. Eso es muy serio. De todas formas, ya no somos jóvenes, yo ya tengo unos cuantos años, hemos vivido mucho en Valencia, yo llevo 50 años viviendo en Valencia porque soy de un pueblecito de Valencia, y en el 2003... en mi pueblo tuvimos un problema de ruido y yo me leí la ley en ese momento y era una ley que favorecía al ciudadano. Eso en el 2003. Posteriormente, el señor Camps cambió la ley y la normativa a favor de los empresarios y de los hosteleros. Uh-huh. ¿Eh? Porque en el 2003 la ley estaba a favor del vecino. ¿Eh? El uh-huh. señor Camps cambia esa ley, esa normativa. En 8 años que hemos tenido a este nuevo gobierno, no ha cambiado ni un punto ni una coma de esa normativa que perjudica a los vecinos. ¿A quién normativa te referís? ¿Eh? ¿A quién normativa, Chelo? Yo vais a decir esa normativa en el 2003. No, pero ¿qué tipo de normativa respecto? La actual. ¿Pero respecto a cafeterías? Al soroll. La que ara han canviat, han canviat alguns punts, però n'hi ha coses essencials com era una... la anterior, la que va firmar el senyor Camps, permet el que un local li demane permís al baix del costat, no a la comunitat, al baix que tinga, que pot ser una trebar o pot ser una tenda de comestibles, d'ampliació de terrassa, i li la donen. Quan això no se té que demanar al baix, se té que demanar a la comunitat, perquè és qui sufre el soroll de la nit, és la comunitat, no el baix comercial que acaba a les 9 de la nit o a les 8 de la vesprada. Sí, que pot tenir una relació comercial o llogar-li el permís. Exactament. O el que fora, que no és. I això, que és molt senzill de canviar, en aquests 8 anys este govern no ho ha canviat, ni una coma ni un punt. Vull dir que no hem vist, jo no he vist ningú gest que fera per a solucionar el problema que sap que estem vivint. Ni un gest. Perquè inclús la nova ordenança, com ha dit Maria José, dificulta la implantació de la zona ZAS, dificulta al veí que proteste contra una terrassa. Això és la nova ordenança, que van fer al·legacions i no se van acceptar aquestes al·legacions. Però aparte de tot esto, jo lo que creo que aparte que seria un poco más grave todavía es que no haya una coordinación respecto a las distintas concejalías, porque claro, a mí me resulta un poco, es que eso no me toca a mí, ese espacio público, lo otro no me toca a mí porque yo solamente soy contaminación acústica, es que lo otro es seguridad está ciudadana. Claro que una administración moderna de bon govern té que estar centrada en el ciutadà y per tant al ciutadà no le importa de qui és la competència, és l'Ajuntament i l'Ajuntament ha de coordinar-se i ha de regular i donar resposta internament, ja s'estructuraran com siga, perquè clar, si és de protecció o és de policia o és d'urbanisme o és de soroll o és de... això no té sentit. Tenim que acabar, però preguntar-vos, he vist que en altres ciutats hem estudiat en la documentació que hem preparat que n'hi ha algunes convocatòries de mobilitzacions per a dies com avui. Sembla que esteu vosaltres en alguna plataforma també o alguna qüestió. N'hi ha alguna activitat reivindicativa per al dia d'avui o... En València no, però ja te digo, per exemple, en Madrid, en Zaragoza, en Andalucía
en Extremadura sí que hay concentraciones sobre el tema del... Algunas silenciosas, ¿no? Sí, efectivamente, incluso hoy decían que a partir de las 12 tuviéramos 60 segundos, que no deja de ser algo pues simboliquísimo, pero bueno, es cuestión de que la ciudadanía también salgamos a la calle y digamos hasta aquí. No, i aconseguir un silenci atronador, no? Que diuen alguns, ho diré, un silenci que a vegades és... què passa? Què passa, no? Perquè ja estem acostumats al soroll. Tenim una última pregunta? Sí, ens arriba per WhatsApp. Diu, Rita Barberà hizo una ordenanza del ruido, diu que estoy seguro que sigue vigente, diu, y es una de las más restrictivas de Europa. Dice, otra cosa es que se cumpla. Pues aparte del problema de las terrazas, muchas actividades infringen la normativa, como el ruido de los camiones de basuras, el ruido de las obras, etcétera. Digo, este problema es muy diverso y los perjudicados no son solo los vecinos que sufren las terrazas. En mayor o menor grado todos tenemos contaminación acústica y no sé cómo se puede resolver esto en una ciudad. És el que ens diuen. Bé, bueno, dir que en part del regidor ha contestat una, en part això, perquè la ordenança del 2008 està aprovada en febrer, en el ple de finals de febrer, i entra en vigor a partir d'ahir, que se va publicar en el BOP, en 15 dies, per lo que ens ha dit. No l'hem pogut llegir, però esperem que, bueno, pues la posarem a disposició perquè l'enllaç al BOP, encara que el BOP és molt incòmode de llegir, però està ahí. Pues moltíssimes gràcies, Maria José i Txelo, per estar així i continuem treballant en la qüestió, perquè jo crec que és un tema permanentment i d'actuació. Avui no podíem convidar a més gent perquè ja no cabíem en l'estudi, però dir-vos, per exemple, molt interessant el treball que està fent València per l'Aire, que és una plataforma que són moltes associacions, en el tema també de conscienciació, és a dir, què està passant en els patis de les escoles, què passa en el menjador d'una escola, és a dir, que és un camí també, i bueno, com esteu dient, potser els joves, si tingueren altres espais com els centres cívics on gaudir i demés, doncs podria ser. Sempre van haver conflicte d'interessos, però això és la grandesa de la democràcia, o sigui, com compaginar els distints drets, no? I que no abusar del dret de l'altre a costa del nostre dret a la festa. Res, moltes gràcies i seguirem pendents de tot això que ens afecta a totes, en realitat, aixina que... Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i per donar-nos veu a aquest problema i poder compartir totes les experiències. Molt bé. Anem ara en la píndola pel valencià, que avui la dediquem al 25 d'abril, ahir, data de la pèrdua d'esforç a partir de la batalla d'Almansa. Quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança. València clara i transparent. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Ahir va ser el 25 d'abril. Una data clau en la història del poble valencià. De tota manera, no explicarem així massa coses sobre el 25 d'abril, perquè no tenim temps en este espai miscel·lani, però sí que vos donarem alguna pauta de com podeu trobar, on podeu trobar informació interessant a tots els nivells, tant històric com cultural, sobre la data emblemàtica del 25 d'abril. Ahir, exactament, el diari La Veu, del País Valencià, el que feia era que publicava un vídeo de com va ser exactament la batalla d'Almansa. Per tant, a càrrec de l'historiador David Garrido, ens explica a través d'aquest vídeo de l'aula Codi, doncs el que podeu fer és justament consultar així aquest article. Veureu que hi ha moltes imatges, hi ha la imatge, un quadre emblemàtic també del que va ocórrer en aquella batalla d'Almansa i després un vídeo explicatiu del mateix professor David Garrido sobre el que va passar exactament a la batalla d'Almansa. Per altra banda, si entrem també a la Viquipèdia, l'Enciclopèdia Lliure, que en el cas del valencià jo crec que té un nivell molt interessant perquè hi ha moltes persones implicades en la confecció d'articles per a la Viquipèdia, doncs trobareu també, si busqueu batalla d'Almansa, l'explicació de la falla, d'alguna manera, no? L'explicació del que va ocórrer en aquell moment, el podeu llegir perfectament així, teniu referència a alguns dels noms que hi apareixen implicats en aquells fets, en aquella batalla de 1707, i fins i tot trobarem aquella expressió popular que deia allò de quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança. I, efectivament, això és perquè hi ha un record encara en la memòria col·lectiva
dels valencians i les valencianes de què va implicar aquella batalla, la pèrdua d'aquella batalla d'Almansa. Naturalment, a partir d'ahir van perdre els furs i, per tant, ens van passar a regir per les lleis de Castella. Això ho desenvoluparem en altres articles, en altres espais de Píndoles pel Valencià, perquè naturalment ens donarà joc a moltes interpretacions més clares del que està passant avui en dia. Un tercer web que volíem mostrar-vos és justament el treball discogràfic d'Altall, Altall canta quan el mal ve d'Almansa, que és una sèrie de peces musicals fantàstiques, són romansos, són peces de música popular, editat l'any 1979, i que pensem que és clau per a justament donar-li una estètica a tot allò que estiguem llegint sobre la batalla d'Almansa i sobre el 25 d'abril. Què és el que commemorem cada 25 d'abril i és la batalla d'Almansa del 1707. La frase amb la qual volem acabar l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià correspon justament a la temàtica de la qual hem parlat al programa de València Clara i Transparent i diu així: la paraula pertany al temps, el silenci pertany a l'eternitat. Salut i bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la gent del millor. L'agenda d'Asicom. Bueno, apleguem al final del programa, però com sempre sabeu, una agenda cívica i social de la multiplicació de persones, entitats que fan coses per millorar la societat. I ara comencem i es comença, Sara. Bueno, la veritat que cada vegada més entitats ens manen la seva agenda, és d'agrair, i sí que anem a comentar. Avui mateix, jornada d'homenatge a José Jimeno Sacristán en l'aula magna del Centro Cultural La Nau, Universitat de València. Assistència presencial oberta fins a cobrir l'afor màxim de 124 persones. 127, perdó. Si no s'heu apuntat, encara podeu fer-ho, i si no, pues apropeu-se i a veure si encara n'hi ha foro. Bueno, dir-vos que el dia 26, avui dimecres, està a tope. Continuem a les 6 de la vesprà, tenim al Museu de la Ciutat Casi Res, a Fernando Vallespín, que serà el protagonista de la jornada d'avui des Diàlegs, Ciutadania i Democràcia. Un cicle que finalitza avui amb la tercera conferència organitzada per el Partit Socialista de la Ciutat de València i parlaran de la importància de la participació ciutadana en la salut democràtica. També avui, a les 6 i mitja, al Centre Octubre, es podrà assistir a la taula rodona hacia una transició energètica inclusiva que respete el territori, amb la participació de grans noms de l'ecologisme com Juan Bordera o Antonio Turiel, entre altres. I avui, dia 26 també, dimecres, a les 7 de la vesprà, en la llibreria La Repartidora, és algo més que una llibreria del barri de Benimaclet, tindrà lloc la taula rodona de gran interès, un debat sobre periodisme, investigació i memòria democràtica, amb la participació de diversos periodistes especialitzats en memòria històrica, com són Elena Tamarit, de Apunt, Ainhoa Vilalto, del Salto, o Lucas Marco, de La Directa, entre altres. L'acte celebra per presentar esquadres de memòria i justícia. I acabant amb els actes d'avui, a les 8, via online, tindrà lloc la xerrada La memòria històrica en Espanya i Latinoamèrica. Està organitzada per Amnistia Internacional, així que teniu tota la informació al seu web. La retransmissió serà a través de YouTube. Demà, dia 27, es celebra la 7a marxa escolar per l'Horta. La xarxa d'escoles per l'Horta és molt activa i tenen el lema Més Horta, Més Port. A les 11 del matí, al xalet del doctor Bartual, a La Punta. També demà, a les 11 i mitja del matí, front a la delegació del govern, la PA convoca una concentració per una llei que garantisca el dret a l'habitatge. Com no, el dia 1 de maig és el dia de la classe treballadora i teniu un amples convocatòries de manifestacions, trobades, etc. El dijous dia 4 de maig es celebra la taula redona El valencià és important, a les 7 de la vesprada al Centre d'Octubre.
N'hi ha que dir que participen Pedro Ruiz, diputada del grup del PSPB-PSOE a les Corts, Natalie Torres, diputada del grup Compromís a les Corts, Miquel Forcada, vicesecretari d'Impuls Republicà, i Víctor Manzanet, alcalde de CIMAT per Unides Podem Esquerra Unida. Moderarà la periodista Violeta Tena i organitzem Acció Cultural del País Valencià, així com Tirant lo Blanc, Plataforma per la Llengua, Escola Valenciana, Car Revolta, Societat Coral Micalet, Intersindical, etc. És a dir, un ample espai per a demanar als partits polítics que se prenen eleccions què porten respecte a la defensa de la llengua. El diumenge 21 de maig, a les 11 del matí a la plaça de l'Ajuntament, tindrà lloc una manifestació en contra de la privatització dels serveis de cures i en defensa de la dependència pública. Organitza la Coordinadora de Treballadores SAD i compta amb el suport de CNT i CGT, entre altres. I fins al 10 de juny, és a dir, esteu a temps ja, ja està oberta, podeu inscriure a joves per a l'escola d'estiu. Viu la ciutat en valencià, per a xiquetes i xiquets de primària i primer cicle de secundària. L'escola tindrà lloc del 26 al 30 de juny i més informació a la web d'Acció Cultural del País Valencià. I fins així l'agenda d'Així Com d'aquesta setmana, ben carregadeta, i ja teniu activitats en maig, així que apunteu al calendari tot el que vos interessa. I recordeu, avui trobeu un espai, un moment, uns 60 segons de silenci, perquè és recomanable per a la nostra salut i escoltar el silenci és molt important. Ben, bueno, una abraçada i besaetes a totes i a tots i fins el dimecres vinent. Salut! Adeu. Yeah.